D'aquí uns minuts parlarem d'això, de customitzar la roba per aprofitar la més i tenir a l'hora en el mateix temps uns looks únics fets per nosaltres. No hi ha edat per fer-ho, ja ho sabeu, la nostra estilista, la Lorena Fernández, d'aquí uns instants ens donarà els millors trucs, en companyia d'una artista precisament molt especial. Però nosaltres, entretant, ara havíem deixat en el Cati, que ens ha confessat els seus pecats de colesterol, s'ha confessat en nosaltres davant la nostra nutricionista, que serà la que ens posarà la penitència, ara, Cati. Bé, primer consell que li podem donar a Cati amb tot això que ens ha explicat per davallar el colesterol. Per exemple, no sé, aliments prohibits, o el primer consell que li donaries tu com a nutricionista, Marta. Consell bàsic. El que no vulguem menjar, que ara ho dèiem fa un moment, no ho tinguem a casa, perquè si no, n'acabarem menjant segur en qualque moment. Un d'aquests aliments que més problemes tenen, que és addictiu i que no s'encanta i que provoca moltíssim de colesterol, és el formatge. Millor evitar-lo, no tenir-ne a casa. Quan sortiguem el divendres, anem a fer un pa amb oli i aprofitem per menjar-ne. Però a casa, preferiblement, no tenir-ne. Així evitarem menjar-ne, habitualment. Espero mai tenir el colesterol alt, perquè m'agrada molt. T'agrada el formatge, Cati, t'agrada. Sí, hem de prevenir, hem de prevenir. I doncs estava arreglat, ja m'ho llevo el formatge. Vinga, continua, mare. Nates, lactis, tot el que siguin embotits. És igual, tot millor evitar-ho. Salsitxes, bacon, tot això, intentar evitar-ho. Bon Jesús. No tenir-ho de forma habitual. Marga, què? Tu, Cati, perdona. Bueno, que has començat bé, perquè... També t'agrada. Sí. El formatge és que és superaddictiu. Ni formatge ni embotits. Exacte. Vinga. Segon, els greixos, pensam, tots els greixos, a vegades associem amb colesterol. Hi hauria greixos que no tenen colesterol, inclús que ens ajuden a baixar-lo. Serien aquells anomenats saludables. Per exemple, oli d'oliva, aguacates, llavors, fruits secs, que s'haurien d'incloure pràcticament cada dia i ens ajudarien a regular i a donar gust en el menjar. Hem de pensar que el colesterol només se troba a productes d'origen animal. Ui, però això és interessant. En el món vegetal no hi ha colesterol. Interessant, això. Molt important, perquè a vegades ho confonem sempre en tots els greixos. Cati, a tu tot això que t'ha dit, te sona, ja t'ho han dit. Sí. És a dir, al cap i a la fi no t'ha dit res, no. No, ho sé. Els problemes aplicarò, no? Sí, és molt difícil. Vinga, Marga, anem a veure una mica més. Ja han retirat totes aquestes coses. El colesterol és necessari, perquè té funcions, i a vegades es costa més fabricar. Hi ha molta gent que diu, jo tinc colesterol genètic, cert, hem d'anar-te el que menjam, però el que és molt important també per baixar els nivells és ajudar el cos a que el perdi, a que el pugui desfer-se'n d'ell. Una forma d'incrementar el consum de fibra, perquè a través de la fibra fa com unes bolles, uns gels, que s'aferren al colesterol i directament passen a colon i ho podem expulsar. Així que molt important incrementar-lo. Els estudis ens diuen que incrementant 10 grams el consum de fibra disminuïn significativament els nivells de colesterol. Per exemple, aquests 10 grams ho aconseguiríem amb 3 cuarades de flocs de cibada, menjar llegum o arròs integral i una peça de fruita. Seria ja més o menys que arribaríem a aquests 10 grams extras. O sigui, que tampoc és tan complicat. Què més tenim? Veig aquí moltes més coses. Hem preparat 3 plats, sí? Una miqueta, per explicar. Llegums que xerraven que era molt important per baixar els nivells de colesterol i que han d'estar presents mínim 3 vegades a setmana. Menjar llegum, Cati? Un pic. Un pic per setmana. 3 no. 3 mínim hauria de ser. 3 mínim. Un. Moltes vegades també tenim tendència a afegir xoris, qualque motit per donar-li gustet. Millor, només amb verdura. En tot cas, si li afegim carn o alguna cosa, sempre ho deixaran refredar el brou i llavors li llevarem el greix que queda a dalt sobrant. Molt important, perquè de vegades deien, no, però no m'ho menjat xoris. És igual, el greix ja hi és. I no serviria de res, el gustet ja hi és i el colesterol estaria... Que queda igual. Bueno, i de llegum, ja ho sabem. Aquestes són un poc la jardinera, que li deia antigament que duen esclat de sang. Esclat de sang i carabassa, ara també que... Carabassa, jo t'anava a dir pastanagues. Esclat de sang i carabassa, va bé, vinga. Llavors hem fet una ensalada d'albocat. Hem utilitzat les cistelletes de salvocat, 2 pipes, tomàtiga i cogombra, salvocat mateix, amb llimona. Seria una ensalada com un entrant, també que ens ajudaria... Home, això ha de ser bo. Sí, això ha de ser bo. Són espècies? Lliures. Què vol dir lliures?
que podíem menjar, quantes més millor. Nos donaria moltes vegades d'any que menjar verdures escansat, i sempre si jugam amb vinagretes... Però aquí un poc d'espici, qualsevol... Aquí li hem posat orégano, per exemple. Per exemple, Cati, això està bé, no? Sí. Coriandre també li diria molt bé, seimona, oli, tot això, i diu... i fa que les verdures no siguin tan avorrides com a vegades d'any, que tanmateix acaben també menjant pràcticament cada dia el mateix. Sí, han estirat escalçarrada. No, han menjat escalçarrada. Per ventura en tenim a ser mare i han menjat sempre el mateix. Mos poden sempre el mateix. Que deixar l'escantó, que això sí que m'ha sorprès. Sí, els musclos, moltes vegades s'ha dit que el marís té un alt contingut amb colesterol, i és cert, però hi ha marís que té un alt contingut i n'hi ha d'altre que no, que seria més... el podríem consumir i com entrant va molt bé. Gambes, sipi, tot això té un alt contingut, però musclos, navalles i berberechos podríem consumir-ho de forma habitual. Cati, això t'agrada. Sí. Mira, de moment... M'agrada. Mira, el bocat i el mejillón m'agraden. Aquí què has posat? Una picada i jove? Exacte, sí. Simplement el vapor, all i jove verd i oli. I ja estaria. Si all i jove verd i espicis, no mos ho prohibeixes. Ja està. Com a mínim, amb aquestes dues coses, ja podem agrair gust dels plats, no? Amb all, jove verd, les herbes aromàtiques, tu ara aquí has apagat oranga, unci... De vegades mos passa que el que mos fa pereça és pensar que hem de menjar i que hem de sopar i sempre anem a lo mateix, com tu has dit. Canviar hàbits no es costa. Canviar hàbits és lo difícil. Deixar de fer una cosa que estem avesats per passar a fer-ne una altra. I en qualsevol cas, clar, aquesta creativitat, a l'hora d'entrar dins la cuina i dir, anem a veure anem, com puc passar gust sense passar fam ni sense menjar avorrit? No, seria això. Cati, trobes que podràs posar en marxa qualcun d'aquests consells? Sí, qualcun, sí. Perquè ja mira que ja som un menjamiques i aquestes tres coses m'han agradat. El que en Marga sempre mos proposa, normalment sempre. Ai, va, té molt bones idees. Bona, Marga. Té bona idea. En qualsevol cas, el colesterol al contra del dolor, perquè avui en dia tanta bolleria industrial, tant de sucres afegits a tots els menjars, no mos ho posen fàcil, però... No, és complicat, i hem de posar de la nostra part per cuidar-nos, perquè al final, avui en dia, ens hem de cuidar nosaltres mateixos, i hem de ser responsables de la nostra salut. Sí, perquè si esperen que ho siguin els altres, anem malament. Cati, moltíssimes gràcies per venir, i anem a veure'm d'aquí un parell de mesos, vens i mos contes de si t'ha davallat el colesterol. Marga, moltíssimes gràcies. Gràcies a les dues.